pista hem començat una mica mullat i després ja s'ha anat assecant. I bueno, ha estat molts cotxes al principi, després doncs, més tranquil·lament, però a nivell de temps ha anat molt bé, molt bé, molt bé. I una sensació de tindre més, o sigui, això es fa curt amb una horeta de màniga, ja es fa curt, però ha estat molt divertit i a més és, el més important és tot l'ambient que es fa aquí al Rally Clàssics. Jo vinc d'un altre tipus de cotxe i el més fort és els braços, perquè no tens la direcció assistida que tenies i m'ha xocat molt al començar amb aquesta força, no? És molt diferent, però practiques molt més tota la tècnica, perquè l'altre va molt més suelto i aquests cotxes vas molt més agafat i sembla, a mi em sembla que s'agafen molt més que no pas els altres que n'he portat. El que recomanaria a la gent és que si té algun cotxe antic, que no el llenci, això és el primer, perquè això no és car com altres categories, llavors recomanaria que la gent que tingui un cotxe antic que no el llenci, que el rehabitui per fer aquestes curses i poder practicar aquest esport, que és molt, molt divertit i és, la gent té molta adrenalina per fer aquestes coses i ho deixa a casa moltes vegades, no? o a les carreteres. Llavors aquí és una via d'escape per tota aquesta gent que té moltes ganes de córrer i que molta gent també té cotxes antics que els deixen i que els rehabituïn per fer aquestes curses. Doncs aquestes curses que organitza el Rally Clàssic Sèries de Catalunya em sembla que són, jo penso que el millor còctel que barreja tots els elements possibles per passar un dia meravellós, que és el companyerisme, sobretot, el bon ambient i bon rotllo que hi ha amb tothom, el fet de tenir tots la mateixa passió, que és córrer amb seguretat, amb tota seguretat del món i, a més, sent molt conscient que estàs portant una màquina, que és un cotxe que està adaptat a unes condicions, no? Però a mi em sembla que si hi ajuntem el bon temps, un espai com aquest, com el circuit de Montmeló, més un cotxe fantàstic que han de tenir un determinat nombre d'anys, que per això es diu Rally Clàssic Sèries, i a més hi ajuntes el companyerisme i el bon rotllo amb la gent, és una jornada ideal. Jo crec que té l'equilibri de poder tenir cotxes molt, molt macos, perquè la majoria de cotxes són bonics, siguin d'una marca o d'una altra, però són cotxes que has vist fa molts anys, que tenen el seu pedigrí, diguem-ne, i fer córrer aquests cotxes, doncs clar, els has de tractar amb un cert carinyo. Si no pots fer córrer un cotxe que té 30 anys o 40 anys, maltractant-lo com es maltractaria en una cursa normal. Per tant, has de ser conscient que és un tracte amb una relíquia de competició i, per tant, és molt, molt bonic, molt bonic. Jo li recomano a qualsevol que vingui a disfrutar. Primer, et fixes tu el temps, vol dir que si et vols apretar, t'apretes tu mateix, i segona, que l'ambient és magnífic. Jo és la primera vegada que corria amb un cotxe d'aquest tipus, d'un Porsche, i a més la primera vegada que corria amb un circuit i amb una carrera.
La sensació ha sigut molt emocionant i molt gratificant. I bueno, que veus el nivell de dificultat que comporta fer un bon temps en una pista com aquesta, no? Saunier Duval, des de fa molts anys, ens hem dedicat a esponsoritzar esports d'esforç i de rendiment. Doncs hem esponsoritzat equips de bicicletes amateurs, infantils, femenins, després vam passar amb un equip semiprofessional, després amb un professional, després vam participar 3 anys seguits al Dakar en 3 cotxes amb els nostres colors, i ara aquest any doncs, hem considerat que el tema dels rally clàssics està molt bé, poder també perquè som gent d'una edat determinada i són els cotxes que en aquella època doncs, ens semblaven fantàstics i era fantàstic tenir un cotxe d'aquesta mena, no? Per tant, representa l'instint de superació i de regularitat que nosaltres volem tindre com a marca.